Hola, ja hem encetat el mes de setembre i a poc es van reprenent les rutines i la represa de les activitats. Dilluns mateix començarà ja el nou curs escolar i les aules es tornaran a omplir d'un alumnat que segur que espera amb ganes la retrobada amb companys i professorat. Us desitjo a tots plegats un curs ple de nous reptes i de noves il·lusions. Des de l'Ajuntament seguim en marxa amb tots els projectes de millora pel nostre poble, que no s'han aturat ni un moment durant aquest mes d'agost. I el setembre ens portarà també aquest retorn de l'activitat cultural i social a Begues, amb el seu punt àlgid a finals d'aquest mes de setembre amb la nostra mostra d'entitats. Abans, però, dijous vinent celebrarem la Diada Nacional de Catalunya. Us animo a participar d'aquests actes previstos i a reivindicar-la com es mereix, perquè la Diada és una jornada de reafirmació de la nostra identitat com a país i aquest any especialment amb el rerefons de la necessitat de recuperar el paper central de la nostra llengua. El català es troba en una situació complicada. És per això que aquesta tardor des de l'Ajuntament posarem en marxa diferents accions per fomentar-ne l'ús i el coneixement entre la nostra població. N'anirem parlant de tot plegat. De moment, us desitjo un bon retorn a les rutines diàries, una bona entrada al nou curs escolar i que passeu una excel·lent diada.